Moltes gràcies. Bé, la iniciativa popular municipal és la capacitat que teniu vosaltres com a ciutadans per poder presentar propostes en els plenaris. És una capacitat que teniu des del 2003, se va modificar la llei, i normalment en l'ordre del dia del plenari, en el punt 3.3 posa proposicions d'iniciativa popular. El que passa és que sempre està buit, no n'hi ha. Per què no n'hi ha? Jo vos ho explicaré. No n'hi ha perquè per presentar una proposta un ciutadà en el plenari vos demanen un total de 40.000 signatures. Ja me direu quin requisit és aquest que fa impossible que ciutadans de barris concrets puguin presentar propostes en el plenari perquè els demanen 40.000 signatures. I avui presentem una proposta per facilitar que els ciutadans puguin tenir la capacitat de presentar propostes en els plenaris que puguin ser debatudes i puguin ser votades. Ja és la segona vegada que ho presentem, el Partit Popular va votar en contra. Hem de xerrar clar, senyor Isern. Xerrem de política en mayúscules o de política moderna? Me contesti. Vostè què vol? Que els ciutadans necessitin 40.000 signatures per poder presentar una proposta en aquest plenari o en necessitin 4.000, que és el que nosaltres demanem? Me respongui. Política moderna. Me respongui també si vostès volen que els ciutadans segueixin tenint nul·la capacitat davant dels incompliments electorals dels partits polítics. Perquè aquesta proposta podria corregir també moltíssim d'incompliments electorals que els partits fan dels seus programes. Perquè recordem que els ciutadans el que voten són uns programes que moltes vegades després no s'acompleixen. També me contesti, senyor Isern, si vostè considera que la democràcia és només anar a votar cada 4 anys, perquè en aquest moment de crisi econòmica pareix que el que estem votant són dictadures que se van renovant cada 4 anys i que el paper del ciutadà se relega només a ficar un paper a una urna. Vostè me contesti si vol que el ciutadà tingui el dret a decidir sobre les qüestions que li afecten, que en aquests moments són moltes i molt preocupants. En el final, jo crec que és creure en la democràcia, creure en la democràcia i que la democràcia no només són partits polítics, la democràcia participativa són partits polítics i ciutadans. I aquí és on volem, per segona vegada, tornar a dur una proposta en la qual volem que el ciutadà tingui més capacitat per participar en la política del dia a dia que és la política que li afecta en els seus projectes de vida. No sé, com a partits polítics, vostès triïn 40.000 o 4.000. 40.000 és un tipus de democràcia que nosaltres no hi creiem i 4.000 és la verdadera democràcia. Moltíssimes gràcies.